puc ficar l'ampolla sobre la taula? Com ho faràs? Fent un forat a la taula i posant-la dins? Què vols dir? No t'entenc. Hauries de dir, puc posar l'ampolla sobre la taula? Ficar és posar una cosa dins d'una altra. Així, doncs, puc posar l'ampolla sobre la taula? Sí, i després la fiques dins de la motxilla. El català correcte, passa'l.